STEMFEN, un proyecto de Valencia en el cual estem fent un planol d'una casa. El primer que van fer va ser una pluja d'idees amb els habitacles que té la nostra casa. Aquest treball l'estem fent en equips i cada un té una funció. Per exemple, jo sóc la secretària. El primer que he fet és dibuixar el plànol de la nostra casa i després els passarem a una cartolina a escala. Hem buscat una imatge i l'hem posat a un document Google. I ara hem començat a fer la descripció. Nosaltres estem fent el plànol de la nostra casa dels somnis. Per exemple, tenim la sala d'estar, la zona de jocs o la de cine. I tenim diverses pistes des de forts que ens agrada fer. I un jardí supergran. Nosaltres dos s'estem encarregant de fer la descripció i elegir la imatge de com serà la nostra casa per fora. Nosaltres estem apuntant les mesures de cada habitació. Jo faig el primer paràgraf de la descripció. En aquest paràgraf hi ha que posar on es troba la casa, de què material està feta, una descripció general. La nostra casa dels somnis compta amb dues plantes molt grans i espaioses.